El Centre Musical de Valldoreix celebra el concert de Santa Cecília, patró dels músics, a l'Església de l'Assumpció. El concert, que va dirigit a tots els alumnes i els pares del centre, anirà a càrrec del grup Choritos, especialista en música brasilera i ritmes caribenys. Aquest concert serà l'inici de les activitats organitzades anualment pel Centre Musical de Valldoreix, com el proper concert del dia 19 de desembre de Nadal, la cavalcada dels Reis del dia 5 de gener o les colònies musicals d'estiu.